El projecte va sorgir típica història familiar soterrada i amb un dinar de Nadal, cosí de ma mare, va començar a contar la història de son pare, que jo ja sabia coses, era el meu oncle Guillem, el germà de ma padrina, i jo sabia res, que havia estat en un camp de concentració, que parlava en raonament en francès, me'n recordava de petit, va començar a parlar, hòstia, la cosa va començar a haver molta més història de lo que jo m'imaginava. Després vaig parlar amb l'altre germà d'en Bey, o sigui, l'altre fill del protagonista, i sabia una altra part de la història. I entre els dos germans i jo pues, vam poder narrar i tenir aquests 15 anys de la vida d'en Guillem Mas. Ell va fugir, va anar a França, com tants, catalans, espanyols, republicans, el van detenir com tothom i va estar per 6 o 7 camps de concentració. En fi, les condicions eren horroroses i el van estar marejant per allí com un parell d'anys. De l'últim camp de concentració va fugir perquè tenia por de que els enviessin els nazis i va fugir fins a Marsella. I a Marsella la seva idea era anar-se'n a Amèrica, allà a Argentina o Venezuela, que eren se feien diners i eren començar una nova vida. Amb tan mala sort que es va equivocar de barco i va anar fins a Argèlia. O sigui que la situació havia canviat radicalment. A Argèlia el van tornar a detenir, el van enviar a uns camps de concentració que estaven construint el Transsaharià, que era un tren que es volia fer a través del Sàhara. I d'allí també, després de molt temps allí, va saltar un dia del tren, va fugir, bé, en fi, tota una odissea. El van acollir Tuaregs, va estar tota una odissea fins a arribar a Casablanca. El fill del Guillem, una de les coses que deia de son pare quan parlava d'aquest tema, que mai parlava molt, la veritat, és que havia vist, quan va arribar a Casablanca, el primer que li va impactar eren dones franceses que fumaven. 18 anys, va marxar d'Alcarràs, que és uns pobles que en aquell moment no havia res allí, no havien vist el món, com qui diu, i passes una guerra, passes penúries a camps de concentració, i de sobte arribes a una ciutat que Casablanca en aquell moment era una ciutat molt cosmopolita, i el primer que l'impacte era dones franceses que fumaven. No? Total, que allí es va dedicar doncs, durant molts anys al contrabando i a l'extraperlo, com tanta gent, supervivent, va fer molts diners, els va perdre tots, va tornar a fer molts diners, els va tornar a perdre tots, amb diferents negocis que a l'exposició surten, fins que atzars el van tornar a detenir, el van sentenciar mort, en aquest cas, va tornar a fugir un altre cop, en aquest cas era d'una presó marítima, o sigui d'un barco, i d'allí la història, hi ha un parell d'anys que no sabem ben bé què va passar, fins que a l'any 50 respira un altre cop al consulat de Tànger, que en aquell moment era el protectorat espanyol, i d'allí aconsegueix un passaport espanyol per tornar. I potser ja sabia que la tornada doncs, ja no tindria problemes per ser de la CNT, perquè ell havia estat a la columna d'Urruti, que era com la part dura, diguem, del bando republicà, i va tornar al poble un altre cop, i allí pues, va començar una vida nova. No? Es va casar amb una noia del poble, va tindre 2 fills, va muntar una ferreteria, i a dia d'avui la ferreteria encara existeix. I ell, com tanta gent d'aquesta època, que van sofrir aquest període d'exili, mai volien parlar d'aquest tema. És una cosa, parlant en comptagotes. Bé, i per fer que tot aquest procés, primer em vaig documentar via oralment, o sigui, pels seus fills, els fills del Guillem Mas. Un fill, el Javier, tenien 4 coses, 4 fotos, 4 passaports, molt poca cosa, però bueno, per començar a estirar el fil estava bé. Vaig anar a una hemeroteca, vaig mirar a internet i començar a buscar, és fàcil aquest període, està bastant ben documentat, el període aquest de la Guerra Civil i la part del nord d'Àfrica francès, també és molt fàcil de trobar documentació. I llavors, a nivell d'estètica, a nivell de dades concretes, era bastant fàcil d'organitzar i de situar tota la història. Realment no ha estat difícil, aquesta part. El més difícil és, a dia d'ara, és saber els lapsos de temps que hi ha no?, entre mig d'aquesta història. Aquests 15 anys no són cronològicament seguits. Hi ha períodes que no sabem ben bé què va fer el Guillem Mas al nord d'Àfrica. Podem deduir coses, però no sabem ben bé què va fer. Aquest projecte ara, arran de la possibilitat que m'ha donat el Centre Cívic Urgell no?, de poder fer aquest projecte exposat, la idea és que la feina està feta ara i d'aquí potser m'agradaria publicar un llibre il·lustrat, el 90% està fet, s'hauria de reescriure el text, s'hauria d'afegir segurament noves il·lustracions i la idea seria que això sigués el seu camí, no? En aquest cas, doncs ara que fos un llibre. Jo aquí m'he basat una mica, bueno, primer el meu estil, la meva forma de treballar, però els meus referents suposo que... A vegades els referents, jo sempre intento explicar als alumnes que els referents que un utilitza ara, i després potser se'n desdiu d'aquells referents, ell potser creu que ja no té aquells referents al cap, però és mentira, els referents sempre estan dins.
i a vegades te surten inconscientment, no? Jo ara veia en aquesta exposició hi ha dos o tres il·lustracions que podia veure, doncs podia veure el Tintín, podria veure Blackie Mortimer, que també és una sèrie que m'agrada molt, podria veure referents, per exemple, del Gallardo, de quan feia aquelles novel·les dels 80, aquelles novel·les, aquests còmics tan estranys que feia, no? De viatges i de quan tocava tota la part aquesta dels feixistes, que se'n reia molt. També té una part del meu treball, jo crec, del cine. Forma de treballar els enquadres, el tema de treballar, copsar algun moment determinat, no? Algunes escenes, per exemple, de mercats i tal. Bueno, pues, segurament, tinc que dir que per aquest treball, per exemple, quan vaig començar, me vaig documentar i la primera documentació que vaig fer va ser reveure un altre cop Casablanca, perquè la història majoritàriament d'aquest projecte meu passa a Casablanca i passa just el mateix període de temps de la pel·lícula del Humphrey Bogart. Per tant, vaig tornar a veure aquella pel·lícula i realment, ostres, coses que tenia al cap i veient la pel·lícula vaig pensar, ostres, pues, no ho he tant desencaminat, està per aquí el tema.